Bona nit, avui entrevistem a l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, per respondre moltes dels dubtes i preguntes que teniu des d'ací, des de l'Ajuntament de Riba-roja. Comencem. Alcalde, gràcies per acompanyar-nos en aquest especial informatiu de Riba-roja, en el qual repassarem l'estat actual del municipi i la gestió del govern. També molta informació que volen saber els nostres veïns i veïnes. Comencem esta trobada amb un fet que va marcar aquests 2 últims anys, un fet com ha sigut la Dana. En primer lloc, anirem pas per pas, però com li explicaria a un veí que no ha vist l'aigua en el seu carrer com ha afectat al municipi la Dana i per què l'Ajuntament ha hagut de volcar-se per complet, deixant parats molts projectes que teníeu? Bé, abans de parlar de la Dana, que és un tema molt important i interessant, me vas a permetre que els nostres veïns que es van a veure i a escoltar, traslladar-los que esta entrevista és gràcies a que tenim una televisió pública, TVR, de Riba-roja de Túria, i que gràcies a ella fer moltes activitats, entre altres que n'hi hagi una informació fluida, com és l'obligació des que governem, informar als veïns i a les veïnes per a que opinen, tinguin la informació adequada. I en aquest sentit vull agrair el treball que feu tots i totes per a que això sigui possible. I bé, dit això, efectivament, la Dana és un tema, és una de les, diríem, catàstrofes més importants que ha tingut Europa i, a més, en un impacte pràcticament d'una nit, d'hores, del dia 29 d'octubre de 2024. I la Dana, com bé dius, no ha afectat a tots els llocs en el sentit que els carrers no han vist l'aigua o no han entrat dins de totes les cases, les vivendes, però tinc que dir diverses dades que penso que són importants per a que els veïns es resituen en la importància que ha tingut la Dana en el conjunt de la província de València i també a Riba-roja de Túria. En primer lloc, la Dana ha produït que tinguin una catàstrofe en 10 persones que van, de les informacions extraoficials que tenim, 10 persones que van morir a les nostres àrees industrials, que és el més important, la pèrdua d'un ser humà. I dels 10, 9 no eren de Riba-roja de Túria, un sí, la XIP, que el coneixíem a tot el món. Però els altres 9 eren treballadors, treballadores, que estaven treballant en aquesta vesprada tan terrorífica i nit, i que de repent una riuada del barranc o la rambla de Puyo que nosaltres coneguem es va arrasar. Això és el més important, la pèrdua de vides humanes. I després, com a conseqüència, tot l'impacte que ha tingut econòmic, impacte econòmic i també emocional, perquè tinc que dir que a part de les 2.000 empreses afectades en major o menor medida, 1.000 d'elles afectades en au i hasta el coll, que diríem, i després també residencial La Reba, que tenim 500 i pico vivendes, que van entrar l'aigua a 1 metre, per això no tinguin ninguna desgràcia humana, o els Pous, que és altra organització, o una part de Masia Traver, o el Camí dels Ànims del Casc Urbà. Ahí sí que va entrar l'aigua. Per tant, per a resituar-se en el que va passar a la Dana, tenim que contextualitzar, primera, una catàstrofe tremenda, la més impactant d'Europa. Segon, a Riba-roja de Túria és un dels pobles més afectats en termes de danys econòmics, danys materials i també en morts. És veritat que per sort no ha tingut tants morts com Paiporta, que ha sigut el poble que més morts ha tingut, però tinguem 10 morts al nostre poble. I aquesta afecció se tradueix, i ara llegiré unes xifres, perquè penso que és important que els nostres veïns ho sàpiguen, que tenen xifres que estan actualitzades cada dia. Jo crec que se va fer un bon treball en tindre un visor diari de les inversions del govern d'Espanya per a que tota la gent pugui estar al dia, no perquè ho digui l'alcalde, sinó que ho pugui comprovar. I aquest visor, que se poden descarregar qualsevol iPhone, qualsevol mòbil, del Ministeri, es diu Infodana, i ahí estan tots els pobles. Els pobles afectats de la Dana van ser 73. Dels 73, 22-23 van ser el d'emergència 2, que és la màxima emergència que n'hi hagué. I ahí estava Riba-roja de Túria. Entonces, per a que la gent també ens resituem,
Donaré algunes xifres que estan en el visor també, que qualsevol persona veí pot comprovar. Val? I entonces podríem dir que Riba-roja és el quart o cinquè municipi més afectat en termes de danys materials i, per tant, econòmics. Per exemple, algunes dades. La inversió que fins ara, fins avui, el govern d'Espanya ha traslladat a Riba-roja de Túria com a poble, empresaris, treballadors, gent que ha perdut els vehicles, inversions en l'Ajuntament, cicle de l'Àuia, el conjunt puja 639 milions d'euros. A data d'avui. Això significa, per a que la gent faci aquesta comparativa, perquè veig que ho perdem de vista, més de 100.000 milions de pessetes. Més de 100.000 milions que avui ja estan ingressades o bé en els comptes per estar treballant o bé en les butxaques dels afectats, en aquest cas que hem tingut, com els autònoms, les empreses de l'àrea industrial, que és el que més ha afectat, els seguros, per exemple, en assegurances, en el consorci de seguros tenim, vaig a donar 3-4 dades, 448 milions. Això ha fet que, efectivament, els segurs hagin pagat a les empreses, a tots els que estan assegurats. En infraestructures afectades, dintre d'aixòs 639 milions, tenim 40.270.000 euros, que és important. En alcantarillat i cicle d'Àuia, que és un tema importantíssim, tenir l'àuia potable, l'alcantarillat que funciona, tenim una despesa ja de 13.829.000 euros. Això vol dir que està ja acabat? No. Això vol dir que l'Estat, el govern d'Espanya, ho ha ingressat a les empreses i estan ara executant-ho. Vol dir que no és que estigui acabat del tot, però ja està ingressat i per tant ja ha eixit del govern d'Espanya. A empreses, treballadors i autònoms n'hi ha ingressat ja 23.347.000 euros i això és importantíssim. A persones afectades directament, a usuaris, 4.506.000. Ajudes a l'agricultura, a nostres llauradors, agricultors en camins, etc., 1.883.000. I en finançament i ajudes a la finançació, 107.000. En definitiva, ajuda a 1.100 persones de Riba-roja de Túria. I això és important, perquè a nosaltres l'Ajuntament, que ens han ingressat 14 milions i mig, d'aixòs 14 i mig que ja estem en els comptes de fa quasi un any, donem xifres pinzellades grosses. En asfalts es gastarem 3 milions, que estan ara, diríem, en fase d'esplecs i, per tant, d'adjudicar, però estem ja ingressats. En infraestructures agrícoles gastarem 1 milió d'euros. En IBIs, ara estem començant a tornar IBIs, i IAES, a les empreses i als veïns afectats, 1,5 milions d'euros. En ajudes a la infantesa i ajudes a través de serveis socials tenim un paquet de quasi 2 milions d'euros, entre infants, entre el tema de foment. En definitiva, jo penso que és un tema importantíssim la inversió que hem tingut. No vull donar massa xifres perquè la gent no es mareja, per això està molt fàcil l'episodi, però dir que en obres d'emergència importants, els ponts, per exemple, per passar del casc urbà a la zona nord, ja duem gastades 7 milions d'euros. És a dir, que són temes importantíssims que ens han anat normalitzant el dia a dia. Per això és important que la gent sàpiga que tots aquests expedients que estem parlant, aquests 639 milions d'euros, o sigui, més de 100.000 milions de pessetes, hem tingut que gestionar-ho una part l'Ajuntament i altra el govern d'Espanya. Per això hem tingut que parar tota la màquina des del 29 d'octubre. La gent té que entendre que quan veu que no, tot el que havien promès en l'any 23, quan es presentaven eleccions, que no hem anat complint, és perquè ha passat alguna cosa molt gros. Conjuntament amb la pandèmia, és el més gros que li ha passat a Riba-roja de Túria. La pandèmia de 2020 i la dana. I en aquest sentit jo demano, per suposo, les disculpes en el sentit que ens entenguen, es comprenguen, els veïns i veïnes, de que tot allò que tenim previst per a millorar Riba-roja de Túria hem tingut que ajornar-ho com a conseqüència de posar-se la feina. I per què la feina? Doncs perquè, mireu, nosaltres som una àrea industrial molt important, no sols per a Riba-roja, per a la Comunitat Valenciana i per a Espanya. Tenim la sort de que la nostra àrea estratègica, que és logística bàsicament industrial, és una àrea que ajuda a que l'economia valenciana vagi bé, ajuda a que l'economia d'Espanya vagi bé i ajuda a que l'economia de Riba-roja vagi molt bé. I gràcies a això hem tingut que volcar-se per a quant abans
solventar el problema de totes les empreses de l'àrea industrial que era la més afectada, la zona zero, entre Barranc de Poçalet i la Rambla de Pollo. I hem aconseguit, hem tingut gent en ERTEs per valor d'1.800.000 euros, que han tingut parats fins a que han recuperat les empreses i avui podem dir que pràcticament el 100% d'aquestes empreses estan en marxa, estan produint, estan exportant, estan treballant els seus productes i estan ajudant a Riba-roja. I acabaré. Dos datos. Uno, les àrees industrials, els polígonos, ingressen al nostre pressupost quasi el 30-35%, 12 milions d'euros aproximadament. En aquests 12 milions d'euros, el que fem des que governem és tornar a inversions a la pròpia àrea industrial 1,5 milió cada any, i l'altre, aquests 10 i pico que queden, és per al poble, per a millorar els serveis públics, per ajudar a les beques, per ajudar a que la gent tingui ajudes, per a una sèrie d'activitats per a que el foment econòmic seguisca treballant. I per això dic que, i perdoneu que la introducció sigui molt llarga, però sí que és important que sensibilitzem el que va passar a la Dana. I la Dana va ser un tema molt, molt gros. I crec, sincerament, i així ho evaluen des de fora de Riba-roja de Túria, que com a govern hem estat treballant, peleant, en tots els foros, insistint al govern d'Espanya, insistint a la Generalitat, insistint a la Diputació Provincial, i estan ahí sempre exigint quan tant la recuperació del poble. I podem dir avui, en tota solvència, que a Riba-roja de Túria avui, dels 73 pobles i dels 22 més afectats, podria dir, amb molta cura, que és un dels pobles que més abans ha eixit de l'impacte de la Dana. Com parlàvem, la zona zero va ser el polígon industrial i també n'hi ha zones habitades prop, com és la Reba o l'Oliveral. Quines mesures s'han implantat per protegir aquestes zones en el cas de que es produïsca una altra Dana? Bueno, jo tinc que donar bones notícies, no? Efectivament, ho he dit abans en la meva intervenció, l'àrea industrial i les àrees residencials i part del camí de les ànimes va ser l'afectat, industrial i vivendes. I jo tinc que dir, en tota solvència, i així no puc demostrar, no perquè ho digui l'alcalde, sinó perquè científicament ho demostraríem, que avui si tinguem una Dana en la casuística del que va passar aquest 29, aquesta vesprada, de 700-800 litres en turís, i que agafar el Túria, el Parc Natural, el Barranc de Poçalet i Barranc de Pollo, que els efectes perniciosos que va tindre la Dana, avui no n'hi haurien 10 morts. Avui tindrien les empreses funcionant perquè l'impacte d'entrar a les empreses ha sigut residual. I això s'ha aconseguit en les obres d'emergència. I avui, si hi hagués una altra Dana, el pont que creguem el riu no se trencaria. I el col·lector, que la gent no ho sap, que de les aigües residuals nostres, que agafem de Vilamarxant i Riba-roja i creuem el riu a l'altura de Macià Traver per anar a una depuradora que tenim, que és Camp de Túria 2, que se va trencar, avui no es trencaria. Si ploguera el mateix, avui això ja no passaria. I per tant això és una garantia de que en la Reba els nostres veïns que s'inundaren 1,5 metres les vivendes, avui no passaria. En les obres d'emergència que hem fet ja i que he dit, en inversions del govern d'Espanya i algunes de la Generalitat Valenciana, avui això no passaria. Això és la solvència. I això és treballar conjuntament, pelear per a que realment el més important per a un poble tinga no una solvència al 100%, perquè mai se pot dir al 100%, però sí que podem dir que si avui torna a passar el que va passar en aquest dia tan greu i tan perniciós per a la nostra memòria, avui no n'hi hauria ni els morts ni l'impacte que tingué econòmic i la destrossa que van tindre. I això és la solvència millor per a un govern. Sabem que s'ha fet una mota al barranc del Pollo per evitar les inundacions. No, s'ha fet moltes coses, perquè els obres d'emergència que no s'han vist, no sols s'ha fet una mota. Una mota significa, perquè no ho entenga, alçar una part dels laterals del barranc, en aquest cas de Pollo, o de la Rambla Pollo, per a que l'aigua no entra a l'àrea industrial, que va entrar directament en una velocitat de 10 km/h, que això és terrible, era com un riu per cavall. Bueno, realment era com 5 Ebres. El caudal que passava entre Pollo i Poçalet era com 4 o 5 caudals de l'Ebre. I això anava a 10 quilòmetres, per això destrossava tot. Doncs avui, en aquesta mota, en aquesta alçada que hem fet, i en el reforçament, que la gent no ho sap, però del pont de l'A3, que ho ha fet el Ministeri de Transport i Mobilitat Sostenible,
avui no passaria, avui no entraria l'AUIA. L'AUIA derivaria a la cap de la dreta, que la gent ho entendrà, Barranc de Pollo, Rambla de Pollo, a la dreta Horta i a l'esquerra Polígono. Doncs avui l'AUIA aniria cap a la dreta, cap a la part agrícola, i per tant no faria mal. Possiblement inundaria els tarongers, un tema agrícola, però tota la part que tingué d'entrada a la Reba i a l'àrea industrial no entraria. Estaria segura. Estaria segura. Per tant, en aquest sentit, jo penso que bueno, això és el treball que no s'ha vist i que s'ha fet. I jo vull dir-ho, i per això l'entrevista també és, diríem, adequada, que ara ja venim en resultats, en qüestions que la gent pot comprovar, pot veure i pot fidelitzar que el que s'ha dit l'alcalde és una realitat. Alcalde, deixem de costat la dana per acostar-nos a un tema que interessa molt als nostres veïns i veïnes. Què ha passat amb l'empresa contractada i amb els contenidors del municipi? Bueno, són els problemes avui més importants que tenim. Si dirien que Riba-roja de Túria i el govern que estem governant té unes qüestions que ja estaven planificades i diagnosticades i que li preocupa més és la replegada de residus, la neteja viària i la seguretat. Són tres o quatre, diríem, pilars fonamentals que estem treballant. I tinc que dir, per als nostres veïns també, perquè estiguin tranquils, el més important, jo penso sempre que quan governa, és diagnosticar, avançar-se els problemes. Nosaltres sabíem que, efectivament, hi havia que fer un contracte nou de replegada de residus. Anteriorment hi havia un contracte que va durar 14 anys, en una empresa, la llei ens obligava ja a fer un nou contracte, lògicament, i nosaltres no sols volíem fer un nou contracte per la replegada de residus, sinó que volíem adaptar-lo al segle XXI, a la legalitat de les directives europees i la nova llei estatal de residus, i sobretot a tenir un millor servei, perquè Riba-roja és un poble de serveis. I aquest millor servei passava per replegar més dies, molt fàcil, perquè tot és senzillet, a replegar més dies, tindre contenidors nous, per tant, diríem, contenidors més accessibles i que tinguin un 40% més de replegada, i així som més eficients. Després, que els vertederos, els abocadors incontrolats que tenen el terme, que passàvem de replegar-los 2 o 3 viatges a 12 vegades a l'any, uno cada mes, que a més instal·làrem el que ens demana ja per llei, que és separar voluntàriament, a Riba-roja voluntàriament, separar el que és orgànic, els bioresidus que diguem, de lo que tirem en la mescla, que diguem, al contenidor gris que diguem ara. Separar això en contenidors nous i a més en nova tecnologia, on cada un té una targeta i quan tira bioresidus la boca i saps que està tirant-lo i en això tens un descompte de la tassa, i a més buscar la formació dels nostres veïns i veïnes. Això era un nou contracte, un contracte innovador, jo per a mi dels millors que n'hi havia en la Comunitat Valenciana, i que tenia una duració de 14 anys per obligació legal i que pujava de 100 milions d'euros. Ho he explicat molt en les xarxes. Això no va ser possible perquè l'empresa que guanyà el plec, la que millor oferta feu i per obligació la mesa, que sempre insistís que no hi ha cap polític, són tot tècnics de l'Ajuntament, està la secretària, està el tècnic de Medi Ambient, van avaluar que l'empresa feia la millor oferta, tenien que adjudicar-li a aquesta empresa. Aquesta empresa va fallar. No estava preparada, encara que en els papers sí que estava preparada, a l'hora d'afrontar el repte de gestionar residus no estava preparada. De complir tot el que havia... I no ho va complir. Això ens ha dut encara el que està passant ara. Perquè ara cal recordar que l'empresa inicial la van sancionar en 190.000 euros, que tenia que pagar el poble per danys i per xuins. A part tenim una pòlissa, un aval, en el banc d'aquesta empresa, que està obligat a tota empresa que treballa per l'Ajuntament a tenir un aval de 800.000 euros i que anem traient per a allò que no ha funcionat bé. Per tant, al veí no li costarà ni un euro més la mala gestió. Per altra part, com sempre m'he informat, com no se va replegar bé els mesos de novembre, desembre, gener, febrer i març, tindrem una bonificació en la tassa d'enguany que descomptarem a tots els veïns i veïnes, correcte? Per a no tenir un bon servei de replegada, que encara no el tenim del tot. I, entretant, hem tingut un contracte d'emergència que li adjudicarem a l'empresa que queda a la segon, que és Fomentos i Contractes i Construccions, FCC, i que està gestionant ara. Però és un contracte d'emergència. No és el contracte definitiu que volem, que el tindrem, espera, finals d'any, principi de l'altre, o meitat de l'altre, per a que millorem aquesta replegada. Riba-roja va ser un poble net. Riba-roja va ser un poble dels millors en quant a servei de residus. I ara estem tinguent un contratemps
que jo m'he un poc de paciència, jo sé que, bueno, a vegades s'utilitza políticament perquè 4 fotos pujant-les a les xarxes escandalitzen a tot el món. Però això no és la realitat, i ho demostrarem. Tenim que canviar els contenidors, que estem fent ara un contracte del propi Ajuntament per a canviar-los i tenir un contenidor més accessible i més planet i que capia més, que ho farem abans de Nadal, i entre tant farem el nou contracte que a més s'ha afegit neteja viària, perquè tinc que dir dues coses. Els residus és important, però la neteja viària també. Entonces anem a millorar la replegada de residus, la separació i l'orgànica i la neteja viària. I això és un compromís que, bueno, el temps, així les pates són curtes, quan tu no diu una mentira. I el temps anirà demostrant que, efectivament, altra cosa és que per temes administratius ens costa un poc més. Però està planificat, està diagnosticat i tenim la solució. Per tant, en aquest sentit, estem tranquils, sabem que ara anem a passar un estiu complicat i que hi ha gent que se va queixar perquè els contenidors estan com toquen, i ho entenem, però tenim una solució planificada i la tindrem, la dels contenidors abans de Nadal i una bona replegada l'any que ve. Perfecte, per a que els veïns es queden un poc més tranquils, sobre final d'any estarà tot solucionat, sobretot el contracte de basura i els nous contenidors. Sí, bàsicament els nous contenidors, que són els càrrega lateral, que són aquests grisos que veiem, estarà canviats abans de final de l'any, abans de desembre. I el contracte d'adjudicació de la nova empresa que us té que quedar per a molts anys serà el primer trimestre o quadrimestre de l'any que ve, que serà el servei ja normalitzat i el servei que volem per a Riba-roja de Túria. Ara insistix, estem en un servei d'emergència, que és com a conseqüència del que ha passat, una empresa te fa l'emergència i fa lo justetet per a replegar bé els residus. I també això comenta que la gent sàpiga que quan no s'arreplega bé, pues, evidentment la tassa que estem pagant des de l'any 2025 n'hi haurà una bonificació que almenys pal·liarà aquesta mala replegada que no hem fet. Alcalde, ara abordarem el tema de la seguretat, ja que en els últims 15 anys s'ha quasi duplicat els efectius de la policia local i també els recursos. Riba-roja ha passat de menys de 50 agents a quasi 70, però això no evita que es puguen donar delictes. És avui Riba-roja un municipi segur? Bueno, no és que sigui que ho diga jo, ho diu la Junta Local de Seguretat, que és la Guàrdia Civil, que és la Policia Nacional i que són les forces i cossos de l'Estat. Això és un tema, quan parlem de seguretat ciutadana, les competències són de la Guàrdia Civil. És veritat que té molt que veure Riba-roja de Túria com a poble. I dades que poden donar. Bueno, primer, normalitzar una plantilla quan arribem era un lío de plantilla en contenciosos contra l'Ajuntament, en problemes judicials contra l'Ajuntament, no tenia jefatures estables. Bueno, era algo molt peculiar lo de la policia local de Riba-roja de Túria. I me pararé, perquè podia dir moltes coses. I el que vam fer és, primer, dotar professionalment la plantilla. Després arribar a acords, millorar el seu salari, les seues condicions laborals, el seu material, fer promocions, estructurar-la millor. I jo crec que va donant resultats. Hem passat de 52 agents que quan arribàrem en el seu conjunt a 60, en setembre tindrem 66 i acabem la legislatura en 70, en 71 aproximadament. Bé, això significa una inversió important en seguretat, però no sols en la part de recursos humans, és que tenim la secció de drons, que no existia, la de medi ambient, que no existia, el tema de l'ampliació del biogen, que hem ampliat, hem anat formant i perfeccionant, o la part canina, no? Perquè tenim un excel·lent treball en el tema de teràpia per a la gent en diversitat emocional, correcte, en la part canina, i també en la detecció de drogues, que ho saben quan fem les festes fadrins, l'operatiu que fem ahir tan brutal. Bueno, tot això ha fet que tinguem unes festes més segures, que les ràtios de robatoris hagin baixat en termes, diríem des del 24 fins ara, en termes d'entrades a les vivendes que escandalitzen molt, o en robatoris de vehicles. En què hem pujat? I això és una realitat. En la ciberdelinqüència. Per exemple, les nostres àrees industrials són logístiques. Amazon treballa molt i hi ha molts robatoris de mòbils, de camions. Això fa que l'índice puja, perquè a Riba-roja de Túria no són els 26.000 habitants. Riba-roja de Túria són 26.000 del casc urbà i les urbanitzacions i més de 20.000 que treballen en l'àrea industrial. Per tant, la mobilitat, diríem, el moviment que hi ha cada dia en cada poble és moltíssim. Estem parlant de quasi 50.000 persones que tots els dies estan interactuant a Riba-roja, o per ser veïns,
o per ser empresaris o per ser treballadors de les àrees industrials. I això fa, efectivament, que s'hagi despuntat els delictes en ciberdelinqüència. Un dato més important. En 2 anys han passat de 40 i pico guàrdies civils, ara en 55, perquè ho hem peleat en el govern d'Espanya, ho hem peleat en el coronel, i la Dana ens ajuda. Per tant, tenim 55 guàrdies civils i tenim, ara en setembre tindrem 66 policies locals. Sumem el conjunt i veurem quina ràtio tenim de seguretat tan important. Agrair, com sempre, el treball de la Guàrdia Civil, que és excepcional, i especialment el de la policia local, que és nostre. Parlàvem dels habitants a Riba-roja de Túria. M'imagino que sap que l'any 2000 Riba-roja tenia apenas 12.000 habitants. Avui la població s'ha més que duplicat amb prop de 26.000 habitants. Una de les majors necessitats que ha suposat aquest increment és tindre un centre de salut més gran i amb més professionals. Aquest era un compromís de la Generalitat Valenciana. Per què encara no està aquest nou centre de salut? Bueno, jo me vas a permetre que crec que en el seu moment no es va planificar el poble com tenia que planificar-se. Quan tu aproves un pla general de l'any 1996 i dius quantes zones urbanes i quants veïns poden anar a aquestes zones urbanes, que en Riba-roja siguin uns 35.000, el que està dissenyat, tens que planificar perquè això tingui uns serveis adequats. Doncs no es va planificar bé el centre de salut actual, és un centre de salut que ara, bueno, des que governem llevarem el talut i és més accessible, però que estava en un forat i estava en el que dèiem abans, un centre de salut en un but. Era un centre de salut dissenyat per a 12.000 habitants, però no per a 26.000 habitants. Doncs des de l'any 2000, que tu has dit, al 2014-15, que entrem a governar, van passar molts anys, i no tenim un nou centre de salut. Nosaltres, un objectiu clar és la millora dels serveis, els que presta l'Ajuntament i el que presten altres administracions. La Generalitat presta el servei de salut. Per tant, el primer que exigien era que l'àrea de Manises tornava a ser pública, que ja ho és, estava privatitzada, era de gestió privada, que va ser un desgavell, i ara es comença ja a recuperar un poc. En aquest sentit, la demanda principal del poble de Riba-roja és el centre de salut, un nou centre de salut. És que és claríssim. Un nou centre de salut, perquè contem que Riba-roja de Túria té el casc urbà i 12 urbanitzacions i disseminats. En un lloc, que és el que hem dotat, que sigui més accessible, que sigui millor comunicat i que fem noves infraestructures i dependències amb més metges, un punt SAMU, més infermeres i que unisca el centre de rehabilitació, que el tenim així darrere, en el centre de salut. I això ho hem aconseguit a mitges. L'any 2022 vam cedir els terrenys que teníem, perquè és obligació de l'Ajuntament cedir els terrenys, ja són de la Generalitat, i a partir del 22 la Generalitat tenia l'obligació, primer de redactar el projecte, que s'ha fet, d'adjudicar el projecte que està acabant-se i després de licitar l'obra. Bueno, les informacions que tenim nosaltres últimes són bones. Fa 3 setmanes ens digueren que anava endavant, que antes de final d'aquest any estaríem en la licitació del projecte de l'obra, de la construcció ja, i que a principis de l'any que ve construirem el nou centre de salut. És importantíssim. Nosaltres confiem que això passi, exigim a la Generalitat que ho faça, perquè és importantíssim, és, diríem, tercermundista, com vas a fer, per exemple, a les 8 del matí les extraccions de la sang, això no se pot allí, no cabem la gent, això no és possible, i jo crec que, bueno, pues, és l'exigència que se complirà de que l'any que ve es tenen obres i es comencen aquestes obres de nou centre de salut i que es quede com un centre auxiliar pues, per a especialitats o altres activitats que podrem fer, direm, complementaris al centre de salut, que el lloc és magnífic, és l'avinguda ara de Salvador Ronda, antes era Pagadar, i que bueno, tenia una parada d'autobús, que està al costat del complex deportiu La Mallà, en una zona natacional, que van, una zona molt important de futur de Riba-roja de Túria, jo penso que és el lloc adequat i que canviarà la realitat de la salut del poble de Riba-roja de Túria. Si li pareix, farem un repàs ràpid, quasi amb titulars, de projectes que l'Ajuntament ha tornat a posar en marxa després de la Dana i que potser estan parats ara mateix. M'agradaria que fera un breu repàs de com està cadascun d'ells. Comencem, per exemple, amb el complex de la Mallà, un edifici que ha donat molts problemes des de la seva construcció. Sí, efectivament, des que va construir l'any 2007, l'edifici ha sigut un edifici que ens costat
vora 7 milions d'euros, que se va ser mal executat i això té molts problemes. En quant a l'energia, els costos que tenim energètics i en quant al disseny de la pràctica esportiva. Això és una realitat. Però bueno, una realitat que nosaltres tenim que solventar perquè ja governem i tenim que donar-li eixida. Tinc que dir que des que estem governat, la inversió en aquest complex és més d'un milió i mig d'euros, que hem tingut que anar solventant per problemes arrastrats. Però, a més, ara anem a fer una obra innovadora on anem a llevar tota la part exterior i anem a canviar-la, perquè està arrovellada, no se feu quan tocava i s'ha arrovellat tota, i després anem a modificar tota la part interior en les sales que n'hi ha enmig i una silla altra allà, en una planificació perquè siguin més accessibles i donem més serveis. Ampliarem en noves sales i millorarem les que n'hi ha. Per tant, la part de dins, el canvi del tema de l'aulla per a les dutxes, val? I la part exterior. I això ho veurem entre finals d'este any i principis de l'altre. Sense eixir de l'esport, tenen en marxa més actuacions en espais esportius? Sí, tenim, perquè el manteniment que tenim dels espais esportius eren mateixos que fa 20 anys i per tant el pavelló municipal estava deixat de la mà de Déu i ara el que hem de fer és canviar tot el sostre, reforçar tot i canviar el parquet i té una inversió de quasi 700.000 euros, la malla eren 400.000, el pavelló 700.000 i pico, que també van imputats a la Dana, a les obres de reconstrucció, i després anem a fer un volco també a tota l'àrea del poliesportiu. Obrirem nous llocs com la calistènia, el rocòdromo, que no existien, el pàdel que l'han reformat, el camp de futbol de Soriano i de Gil, tot això s'ha reformat i ens queda aquesta última empenta per a millorar totes les infraestructures deportives, com he dit. Què ens diu del Barranc dels Moros? Barranc dels Moros, nosaltres els barrancs estem articulats com un lloc d'encontre i una oportunitat. Antes era un estercoler, on la gent ho tenia tot abandonat o tiraven escombros, i ara baixem al Barranc dels Moros i l'obra que estem fent des del centre de salut, financiada en diners d'Europa, quasi 2 milions d'euros el conjunt de la subvenció que ens donaran i quasi un milió en aquesta obra per a fer accessible des del Parc Natural de Túria, Camí de les Ànimes, per Barranc dels Moros, a la futura estació del metro que volem en el casc urbà i que connectarà tot. Per tant, el Barranc dels Moros és un lloc per articular tot el casc antic en tot un espai com és el Parc Natural i l'estació de metro. Anem amb l'edifici de l'Escoleta de Masia de Traver? Nosaltres sempre repartim tots els complexes d'urbanitzacions perquè tinguin dotacions. En aquest cas, Masia de Traver, comprarem una escoleta que estava abandonada, vam gastar quasi 400.000 euros a la compra i anem a dotar-la perquè sigui un gimnàs i una sala d'estudis també, les dues qüestions, una en la Coleta i altra on tenim ara el centre social, ahir se va ampliar per a que se repartisca en un lloc d'estudi per als joves i per a poder practicar també els majors activitats i l'altra una part esportiva que ens demanaren com a gimnàs per a tot el poble, però especialment per als veïns de Traver. Parlem també de la rotonda de la Reba? Sí, això són infraestructures. Infraestructures també hem treballat moltíssim perquè han sigut claus. Les carreteres, mira, la CV370, que estem acabant ja, falta que Red Elèctrica i la Conselleria canvien la torre d'alta que tenim, de Red Elèctrica, però ja l'utilitzem i ja no tenim embossos pel matí. Ja tenim seguretat, és una autovia, falta resoldre aquest tema de la torre i tot arreglat, és un tema importantíssim que ja que recordar que teníem morts perquè no sabien fer les obres, morts d'accidents de tràfic. I la rotonda de la Reba, que és la 374, és importantíssima perquè aquesta rotonda, per a que la gent se situï, que és quan passes l'Origuilla, una rotonda per anar a la Reba, que ahir viuen 1.200 veïns, o anar a les àrees industrials, farà que la gent no tinga les cues que té ara en l'altra rotonda, que és la que n'hi ha actualment del sector 12 i 13. Per tant, això tindrem una millor mobilitat per als treballadors, per als veïns de la Reba i per als que utilitzem aquesta carretera. Parlem també del passeig del Molinet. El passeig Siglo XX ha sigut un dels ADNs nostres, que era a través de la salut, caminar, fer bicicleta i la mobilitat urbana sostenible, fer que els veïns puguin vindre al casc urbà des de les urbanitzacions en tranquil·litat. La zona nord, jo recordo al principi, poso l'anècdota de quan anàvem al Molinet, que les treballadores que han netejat les cases anàvem per la cuneta, mig caiguent per la cuneta del que no n'hi havia res. I avui en dia tenim un ciclo vianant
que es connectarà en el Passeig de l'Art, que va des de la rotonda de Miquel Navarro, de Tos i part del pont, i que connecta accessiblement i en una mobilitat sostenible en el Molinet, en Santa Mònica i en tota la zona nord, i en totes les urbanitzacions. Per tant, és un projecte que, com el de Macià Traver o el ciclovianant que tenim, el casc urbà, va en l'ADN de la nostra intervenció pública. I per últim, parlem del Pont Vell i del Parc Natural del Túria. Bueno, el Parc Natural del Túria és la joia nostra. I la veritat que quan va impactar la Dana ens va destrossar tot, però jo sempre dic que quan ve una catàstrofe, després de passar tot el mal, sempre n'hi ha oportunitats. El Pont Vell, primer, per fi és del poble. El Pont Vell no era del poble, Riba-roja-Túria. Molta gent no ho sap. El Pont Vell era primer del Conde i després per herència de la comunitat de Reganys, que és una entitat, jo pertenc a aquesta comunitat, diríem agrícola, i que d'aquest carrer. I era privat, era d'aquesta comunitat. Arribem a un acord i el Pont Vell, per primera vegada, l'any passat ha passat a mans del poble. És titularitat del poble de Riba-roja. A partir d'ahir estem fent una obra de restauració, d'innovació, perquè anem a fer que el pont sigui més gran, més llarg del que era i que tinga l'accessibilitat en base a la llei, que no tinga rampes del 8%. Connectarem el Pont Vell en el Camí de les Ànimes, en un tema més innovador, nou, i arribarem en una baixada de menys del 8%, pràcticament al poble de la Granota, quasi. Per tant, anem a restaurar el pont en aquesta primera fase i el futur serà que el Pont Vell tinga tots els arcs o la dimensió que tenia en el segle XV, que era d'una part del riu a l'altra. Això serà una segona fase. Molt bé. Gràcies per este repàs d'aquestes actuacions. I, alcalde, què li diu a un jove de 25 anys que sent que no pot ni llogar un pis al seu propi poble? Que la vivenda és el principal problema que tenim, i són conscients, així i en tota Espanya. Però també hi ha que dir que el govern municipal està treballant aquests anys endarrere. I gràcies a això tenim una promoció de construcció de 810 vivendes en el Calvari, un lloc fenomenal, que és davant de la Mallà. D'elles 100 i pico seran pisos a preus assequibles i els altres seran adossats i xicotets xaletets. I ja s'ha registrat així per part d'una empresa que vol executar-ho, i després tenim unes promocions en diferents llocs de més de 150 vivendes que aniran separades, que també és important. Tenim que pujar l'oferta per a que baixin els preus. Més oferta, millors preus. I després, una cosa que hem exigit és topar el lloguer, topar els preus de lloguer, perquè estem tensionats. Nosaltres exigim que la Generalitat, perquè és competència de la Generalitat, ens tingui en compte i que puguem topar els preus. No pot ser que a Riba-roja-Túria avui paguem 1.000 euros per un pis. Els joves no se poden emancipar. I, per tant, dintre d'això, n'hi ha una altra línia importantíssima de construcció de 36 vivendes a càrrec de la Generalitat Valenciana. Nosaltres donem la parcel·la, la Generalitat construeix, i aquestes 36 vivendes seran de lloguer assequible, 300, 400 euros, i la construirà dintre del plan VIVE de la Generalitat Valenciana. És a dir, estem treballant a tota màquina per a tindre, és veritat que hem de passar un parell d'anys, és que la vivenda no se pot produir. Les de públiques igual un any ja ho tenim, però el conjunt és un paquet de mesures entre un any i mig i 2. Jo crec que en un futur els joves de Riba-roja podran quedar-se en Riba-roja, podran accedir a una vivenda, que és un dels principals problemes que tenim. Justament en un moment de molt de soroll mediàtic, de polarització, la confiança amb la ciutadania és clau. Sent vostè eixa confiança dels seus veïns i veïnes? Jo penso que nosaltres hem tingut encerts i errades. Però jo vull destacar els encerts d'un poble que el 2015, quan posaves en Google Riba-roja-Túria, el que t'eixien problemes urbanístics, pelotazos urbanísticos, males pràctiques. I avui tu poses Riba-roja-Túria i te parla de la dana, de reconstrucció, de sostenibilitat, d'un poble que està capdavanter, clar, de tindre serveis com cal toca. És veritat que tenim un problema de la basura, però som, per exemple, en educació, som uns pobles que millor oferta té. En extraescolars, en matineres, en de 0 a 3 anys, ara l'escola d'estiu, són una escola que té quasi 700 persones, entre escoletes, inclusiva, infantil i primària, 700 persones que estan juliol, alguns juliol i altres juliol i agost, per 50 euros al mes, en transport públic, podran tindre el comedor
i que estaran atesos per magnífics professionals. O sigui, Riba-roja és un poble de serveis, per això cada dia veig més gent a viure, i cada dia veig gent més jove a viure, perquè vol tenir un projecte de vida a Riba-roja de Túria, en el seu parc natural, que el tindrà, l'ha tingut i ara el tindrà, en el seu camp educatiu, en la cultura, un poble de primer nivell en l'àmbit d'oci i cultura. Tenim programes per a joventut magnífics, com per exemple el territori jove. L'any passat més de 5.000 jóvens. Després han fet excursions a la neu. Tenim els campaments d'estiu. Tenim polítiques per a ells per a formar-los i per ajudar-los en classes de repàs, en idiomes. Tenim la severa per a fadrins, perquè l'oci també juga un paper fonamental. Tenim transport públic gratuït per a tots els jóvens, que a més ho fem dia a dia, però quan hi ha festes reforcem per les nits per a que puguen anar a casa tranquils, gratuït per a organitzacions i casc urbà. Jo crec que és un poble que efectivament es pot millorar, perquè sempre es pot millorar tot, però és un poble que sincerament jo estic content i crec que va a la línia adequada. I després un canvi important. L'alcalde està al costat dels seus veïns i veïnes, i el govern també. I quan té una crítica l'escolta, i va a tot. I va a gust a tot, perquè quan uno va vol escoltar, vol participar, vol ajudar, tant en la part d'oci, en la part de festes, en la part cultural, en la part empresarial, i, a més, fem participar la gent. Tenim 13 consells de participació ciutadana que estan participant, alguns més que altres, però 13. Val? Tenim, a més, una alcaldia que té oberta la porta, estem entrevistant l'alcaldia, i així venen veïns constantment. 2017 vingueren 800 veïns, 2018 rècord, 1.000 i pico veïns a parlar en l'alcaldia, a l'hora que siga, a oberta les portes, i, a més, la gent pot veure la meva renda. La penjarem este any, si volen, podríem mirar si la tenen tots, la meva segur que està. L'agenda de l'alcaldia, on va, on no va. Bueno, jo estic satisfet. I escoltar el meu poble... I la confiança que té vostè. Per tant, tot el ruïdo que n'hi ha a nivell nacional, així fem un envoltori, intentem, en polítiques pel poble, que allò no ens afecti massa. És veritat que sempre tensa un poquetet, però jo crec que treballant per el poble dia a dia, sent honest, contant les coses com són, acceptant errades, jo crec que les coses poden eixir millor encara del que estem fent. Aleshores, podem considerar que Riba-roja és un poble amb qualitat de vida. No, Riba-roja és un dels millors pobles de qualitat de vida. Perquè, mira, quan nosaltres vam començar a governar, tenim un 20 i pico% d'atur. Donant la premsa i el Ministeri donar les dades. Hem reduït en més de 1.100 persones l'atur. Significa que n'hi ha un projecte de treball. Estem en el 8,90%. Del quasi 23 d'atur al 8,90%. La renda mitja per família s'ha pujat 2.000 euros. És dir, la qualitat de vida va per allà, que tinguis un bon projecte de treball, correcte, que tinguis un bon servei que te presta el teu poble, insistix que ara ens queda resoldre el tema de residus en la neteja viària, i que a més tinguis un aspecte cultural i d'oci que complementen conjuntament en esports i natura el que tu vols per a viure. I això Riba-roja avui dia ho té i ho millorarà. I què es proposa per aconseguir major benestar en els pròxims mesos? Jo crec que el primer és acabar de la reconstrucció de la Dana, acabar en el parc natural i el que ens queda encara, que ens queda un poc important, sobretot en la part de benestar, que és el parc natural, que és una joia important que tenim. Com podem aconseguir això? Jo penso que treballar moltíssim i el que estem fent en uns impostos de càrrega fiscal mitjana, podem comparar amb la Liana o en altres pobles que paguen uns i que paguen altres, donar els millors serveis possibles. Com se pot aconseguir? Doncs amb molt de treball. Jo sempre dic pico i pala. Des de les 8 del matí a les 10 de la nit. I el fin de setmana que faci falta. I per això estem així, que és voluntari. I quan no, uno se té que anar. Ja que tindrà la il·lusió de que el teu poble és el principal, te cases en el teu poble. El meu partit és el Riba-roja de Túria. El Riba-roja de Túria és el partit de l'alcalde, que és veritat que milita en els socialistes, que tothom ho sap, però la meva passió és Riba-roja de Túria, que està per damunt del partit i de tot, per a mi. Molt bé. Bueno, moltes gràcies, alcalde, per l'entrevista. No sé si tindria alguna qüestió més de la que parlar. Bueno, sí, jo crec que era també necessari poder fer aquesta entrevista després de la Dana, que és molt important, i explicar als veïns més detingudament o amb més paciència la importància que hem tingut en aquesta catàstrofe i agrair, per supost, una vegada més
als mitjans públics municipals de Riba-roja de Túria. Alcalde, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i gràcies a vostès ens veiem la pròxima setmana.